El viatge en cotxe. El cotxe està carregat. Comencem les vacances. Vinga, cap a la platja. Guillem, com és que vas disfressat així? No és pas el Guillem aquest, és el baró del castell fenomenal. L'he agafat pels cavallers ara. Fa dies que en busquem informació a la tauleta. Oi, Guillem? Cavaller! No és la roba més còmoda per anar de viatge. Ens estarem molta estona al cotxe. I jo abans ja li he dit que a la platja on anem no hi ha castells. Cavaller! Com que el viatge serà llarg, he portat música i galetes de xocolata perquè no ens falti de res. Ben fet, Misha. Dóna'm la tauleta, posaré el GPS per arribar a la platja. Giri a l'esquerra per arribar a la destinació. I ara, aquesta màquina no sap on va. Per anar a la platja és cap a la dreta. Però el GPS diu que... Qui ho sap més bé? Aquesta màquina o jo que tinc el mapa? Ho farem com s'ha fet tota la vida, fent cas del mapa. És cap a la dreta. Apa, doncs, cap a la dreta. Tinc gana. Té, menja galetes. Però no te les acabis totes, que ens han de durar. Galetes! Guillem, t'has menjat totes les galetes? Però si acabem de sortir... I ho has embrutat tot de xocolata. Galetes! Què us sembla si posem música? Genial! Voleu que posi la cançó del cargol? Sí! Tinc una mascota. És la canya. Balla! L'hem sentit més de 10 vegades, la cançó del cargol. Què us sembla si posem una mica de breakdance? Cargol! Breakdance! Cargol! Breakdance! Cargol! Breakdance! Ja n'hi ha prou, m'esteu atabalant! Estarem una estona sense música. Giri a la dreta. Que no, que és cap a l'esquerra! Oh. Hem dit que li faríem cas a l'avi. I ara una mica de tranquil·litat, que encara ens queden molts quilòmetres. Pipi! Saps si falta gaire? Fa estona que hauríem d'haver vist el mar. Que estrany. Segons el mapa, aquí hauria d'haver una muntanya molt alta. Però jo no la veig. Vols dir aquesta? Sí! Misha, que t'has menjat la muntanya? No era cap muntanya. Era una taca de xocolata. El Guillem ho ha empastifat tot de xocolata amb aquelles galetes. O sigui que hem estat anant cap a una muntanya que no existia? No en sé. Molt bé, s'ha acabat. A partir d'ara seguirem el GPS. Au, vinga, tothom al cotxe. Ja podem continuar. Giri a la dreta. És cap a l'esquerra, però jo no dic res. Oh... Vols que juguem a veig, veig? Veig, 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 veig! Què veus? Cua, veig! Els arbres del bosc! Sí! Veig, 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 veig! Què veus? Cua, veig! Els arbres del bosc! Sí! Veig, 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 veig! Què veus, ara? Cua, veig! Els arbres del bosc! Sí! No ho entenc! Fa més d'una hora que només veiem arbres i boscos. No anàvem a la platja? No ho sé. Estem seguint el GPS. Giri a la dreta. Val més que parem. Estem perduts i es comença a fer fosc. Jo ja t'he dit que el GPS no és de fiar. Però amb el mapa també ens hem perdut. Perquè hi havia una muntanya que m'ha despistat. Ah.
Tenim un problema. El Guillem s'ha deixat el casc quan ens hem aturat a fer pipí. El vol anar a buscar. No podem. És fosc i hem de trobar un lloc per dormir. Vull el casc! Vull el casc! Tot plegat és molt estrany. Hi ha d'haver una explicació. Aviam si... Ara torno. Misha, no vagis gaire lluny, que és molt fosc. Ho sabia. Pare, mare, avi, veniu. Sí! Castell! Què hi fa, aquest castell, aquí? El Guillem fa setmanes que busca coses de castells a la tauleta. I deu haver posat les dades del castell al GPS. És ell el que ens ha portat aquí. Ja que hi som, aprofitem-ho per anar-lo a veure, no? Sí! Bona nit. Volíem anar a la platja, però ens hem perdut. Renoi! Doncs la platja queda força lluny. Però si volen passar la nit aquí, tenim habitacions de sobres. Vinga! Oh! Guillem, estàs bé? Sí! Esclar que està bé! Ha trobat un casc de cavaller i dels de veritat!